El Departament d'Ensenyament tanca 21 línies de centres del Camp de Tarragona. Nou centre assistencial per la dona a Tarragona el 2025. El 2024, any d'Àngel Guimerà, en commemoració de la seva mort. Els pescadors d'arrossegament de Tarragona han dit prou. El ple de Tarragona aprova destinar part de la Tabacalera a un centre universitari. Duel musical entre Marvel i DC. El sindicat CGT Baix Camp Priorat denuncia que el Departament d'Educació tindria previst tancar fins a 21 línies en centres educatius públics de les comarques del Camp de Tarragona de cara al curs 2024-2025. Des de deixa de ser una illa, la Comissió d'Educació, Recerca i Intervenció Social ha elaborat un informe que afecta escoles i instituts del Baix Camp, l'Alt Camp i el Tarragonès. Des del sindicat van demanar al departament la previsió de l'oferta educativa inicial i aquesta suposaria el tancament de 13 grups d'I3 i 8 a primer d'ESO en escoles de 14 municipis dels serveis territorials d'ensenyament de Tarragona. Quan veiem les dades a nivell global, es tanquen 13 línies d'I3 i 8 en primer d'ESO. Si això sumem les que obrin, etc., se'ns queda un global d'una pèrdua de 5 línies en grups d'I3 i una línia a primer d'ESO. Val? El que sí que hem de tindre en compte que això és una tendència, no? Que any rere any el Departament d'Educació està realitzant de tancar línies en centres públics. Val? La concertada sempre es queda igual quan no l'han ampliat. Des del sindicat denuncien que el govern de la Generalitat segueix una tendència neoliberal i privatitzadora que ataca l'escola pública i es carrega alhora altres serveis públics. Clar, i s'excusen sempre en els canvis demogràfics. Diuen, no? És que hi ha una davallada de natalitat. Però clar, nosaltres diem que aquesta dicotomia, no, de si baixa la natalitat hem de tancar línies en centres públics, és falsa i és una decisió política. No, no ens podem fer creure això. Llavors, si baixa la natalitat, per què no baixem ràtios i suprimim concerts? És una decisió política. Des de l'AMPA de l'Escola de la Bixeta de Reus, una de les que veuran reduïda una línia i que ja han fet actes públics per donar a conèixer la problemàtica, reivindiquen que no és un tema de la Bixeta, és de tota l'escola pública i és important posar-la al centre de la ciutat. Actualment, compten amb una trentena de famílies interessades a matricular els seus infants i recalquen que el tancament de la seva línia perjudicaria l'oferta de sortida d'altres centres. Per nosaltres és molt important fer pinya, tant amb les escoles afectades com també amb les altres escoles públiques de Reus, perquè al final els hi acabarà afectant. El tancament de la nostra línia els hi acabarà afectant, encara que no els hi tanquin línies a ells, perquè doncs, acabaran havent d'absorbir més matrícula viva de la que hi absorbeixen i això genera més complexitat i perquè, bé, si ara ens ho tanquen a nosaltres, ningú els hi diu que d'aquí un o dos anys no els hi tancaran línies a ells. La representant de l'AMPA lamenta que, malgrat haver-se aprovat aquesta setmana un augment del 10% de la inversió educativa, després aquests diners no repercuteixen on hi ha més necessitat. L'Hospital Viamet Tarragona i Deixeus Dona posaran en marxa una unitat especialitzada en la salut integral de la dona amb un servei de ginecologia, obstetrícia i reproducció assistida punter en el sector. El projecte es posarà en marxa en el primer trimestre del 2025, que és quan acabaran les obres de construcció del nou hospital, situat al costat de les Gavarres de Tarragona, i té com a objectiu replicar el model assistencial que Deixeus Dona té a Barcelona per oferir una atenció mèdica integral en salut de la dona d'alta qualitat al territori. Aquest nou model assistencial comportarà un conjunt de millores per als pacients, ja que implicarà la prestació de nous serveis i agilitzarà la realització de proves d'imatge i tractaments, així com diagnòstic prenatal de primer nivell i cirurgies ginecològiques complexes, que es podran dur a terme en el mateix hospital Viamet Tarragona. I és així, en aquest sentit, una notícia molt positiva per al territori, perquè al final el que es tracta és d'evitar desplaçaments a altres províncies por parte de la población y los pacientes de Tarragona, que podrán recibir todas las prestaciones de atención ginecológica y oncológica en un mismo centro hospitalario. Aquest nou servei especialitzat de l'Hospital Viamet Tarragona estarà equipat amb tecnologies d'última generació. Comptarà amb quiròfans, un laboratori de reproducció assistida i una àrea especialitzada en diagnòstic ginecològic per la imatge, el que permetrà que les dones puguin fer-se la revisió ginecològica anual amb totes les proves en un mateix dia. Som capaços de fer un seguiment de visita i proves pràcticament sempre en el mateix dia, i això és molt atractiu
per la pacient, sens dubte, i creiem que com a metge també, al final, dona una agilitat que és envejable i no és tan fàcil de replicar. I a la pacient, que hi ha un problema que es detecta, realment hem de ser tots molt àgils a nivell hospitalari nosaltres a poder resoldre a nivell quirúrgic o de qualsevol tipus de tractament en poc de temps. A més del servei assistencial, també és un projecte atractiu des del punt de vista professional per a tots els col·lectius sanitaris del territori, ja que contribuirà a la captació i retenció de talent local, així com al desenvolupament de noves oportunitats laborals. Però l'equip que estem construint és un equip obert, és un equip que ara s'està dissenyant, incorporant a professionals del territori, que evidentment aquest projecte estem segurs que els hi atraurà i ja ho estem comprovant, que està sent molt, molt atractiu. El nou centre Viamet Tarragona serà dirigit per la doctora Cecília Gras, amb una àmplia experiència com a gerent d'institucions sanitàries i direcció assistencial. L'Ajuntament del Vendrell, conjuntament amb el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, programarà durant tot aquest any, amb motiu de la commemoració del centenari de la mort d'Àngel Guimerà, una sèrie d'activitats amb l'objectiu de difondre i aproximar els diferents vessants del personatge a tot el territori i renovar la vigència de la seva obra. Àngel Guimerà era fill de pare vendrellenc i mare canària i va viure a la casa pairal familiar del carrer Santa Anna número 10 del Vendrell. En aquesta casa va iniciar la seva activitat poètica, primer en castellà i més tard en català. Posteriorment va triomfar en el món teatral i va esdevenir l'autor més emblemàtic del teatre català amb una gran projecció internacional. Per la simbologia de la figura d'Àngel Guimerà per a la població vendrellenca, l'Ajuntament de la població ha programat una gran diversitat de propostes per reivindicar la seva dimensió total, tenint en compte que va ser un personatge que va saber construir un imaginari propi, representant els cànons de la seva època a través de la justícia social, la lluita a favor de la llengua catalana, la sensibilitat a l'hora de transmetre les emocions i el vessant més feminista. Per tant, durant tot el 2024 hi haurà diferents activitats a tot el municipi destinades a públics diversos per retre homenatge a Àngel Guimerà i que s'aniran presentant des del consistori vendrellenc. Aquest dilluns, els pescadors d'arrossegament de Tarragona han llegit un comunicat per denunciar les precàries condicions per les quals passa aquest col·lectiu, adherint-se així a la dels pagesos dels últims dies. A aquesta mobilització s'hi han afegit els pescadors de Tarragona, Cambrils, Torredembarra i les Cases d'Alcanar, mentre que els de l'Ametlla de Mar i la Ràpita sí que han sortit a pescar. En el comunicat reclamen una sèrie de condicions bàsiques per a la supervivència del sector. Paral·lelament, a primera hora del matí, un grup de vaguistes s'han desplaçat fins a Madrid per unir-se a la manifestació de pagesos convocada a la capital. Front a l'ecologisme de butxaca, apoyada per la Unió Europea i els diferents països compitjats, entre ells el nostre. Que ens deixin treballar ja, que respectin el període de veda de 3 mesos, que ja estem d'acord, i però d'imposar més dies sense to ni so, obligant a parar empreses que també necessiten viure com tothom. Un punt important és el poc control que es fa al peix que no ve dels pescadors locals i la manca de traçabilitat una vegada aquest peix surt dels ports pesquers. És a dir, nosaltres ens matxaquen, hem dit amb sancions i tal, quan aquí a les cofradies s'etiqueta i tot està precintat, quan surt fora de les cofradies i va als mercats, ningú controla tots aquests etiquetatges. No sabem el peix si el barregen, si el peix és d'aquí o d'allà. Fem extensiu això com els restaurants. Per tant, demanem també un control fora de les cofradies. En el mateix comunicat deixen clar que no estan en compte dels controls establerts, però sí demanen que aquests siguin realistes i d'acord amb la situació actual, ja que, segons ells, no se'ls ha escoltat a l'hora d'imposar normatives, quan són els pescadors els que coneixen de primera mà la seva feina i les problemàtiques que comporta. També demanen una reducció de l'IVA, ja que l'engaliment del peix el converteix en un producte poc assequible i el consumidor tendeix a comprar peix de fora, pel seu baix preu, que no passa els mateixos controls, amb el perill sanitari que això comporta. A aquesta problemàtica també s'hi afegeix la superpoblació de tonyines, un peix que és un gran depredador i que acaba amb la resta d'espècies i al qual no poden pescar per les restriccions de les administracions. Els pescadors asseguren que la manca de relleu generacional per totes aquestes problemàtiques ja esmentades acabarà amb la pesca tarragonina en 5 o 10 anys. El ple de Tarragona va aprovar en la seva última sessió destinar el mòdul 5 de l'edifici de la Tabacalera a la construcció i gestió d'un centre universitari de formació professional. El consistori ha decidit cedir l'espai a l'Escola Universitària de la Salut i l'Esport per un període de 40 anys.
Els primers 20 de forma gratuïta i els restants amb un cànon anual d'uns 212.000 euros. EUCES vol desenvolupar un nou campus per impartir estudis en l'àmbit de l'esport, la salut i la tecnologia amb una inversió estimada d'uns 4,5 milions d'euros. L'empresa té un centre inscrit a la URB en la branca de Ciències de la Salut. El mòdul 5 de la Tabacalera té vora 3.000 metres quadrats i tot l'edifici fa 17 anys que està tancat. Es troba en gran part en estat de degradació, tret d'una nau on hi ha dependències municipals, l'arxiu històric de la ciutat i la capsa de música. Paral·lelament, hi ha un projecte damunt la taula perquè el Ministeri de Cultura hi col·loqui la biblioteca municipal, que ocuparia bona part de l'immoble, així com destinar una zona al Centre d'Arts Contemporanis de Tarragona. La prioritat de l'Ajuntament és omplir espais buits i anar acompanyat d'empreses privades perquè el consistori no té prou recursos per arreglar tot l'edifici. A canvi, EUCES començarà a pagar el cànon quan hagi amortitzat la inversió. Malgrat tot, la propietat de l'edifici continuarà sent municipal. La Franz Schubert Filharmonia està de gira per diferents ciutats de Catalunya amb un combat de bandes sonores entre les produccions de Marvel i DC. Les músiques de pel·lícules com Spider-Man, Batman, Wonder Woman, Superman o Capità Amèrica, entre d'altres, sonaran de la mà d'aquesta orquestra composta de més d'una seixantena de músics i dirigits per Gerard Pastor. Marvel vs. DC in Concert és un concert de música de superherois de les dues grans factories de còmics que s'escapa una mica del clàssic concert de bandes sonores, de només temes principals. Hem aconseguit fer un repertori amb un equilibri entre els grans temes històrics des de Superman, del Williams del 78, fins als Avengers d'avui en dia, no? És un magnífic concert per entrar en tot el món de la música clàssica i simfònica, és un concert per a un públic molt familiar, els pares gaudiran amb Conan i Superman, els nens descobriran Avengers i tots plegats descobriran coses els uns dels altres. És un repertori que convida molt a que vingui públic molt divers, amant de la clàssica, amant dels còmics, amant de les pel·lícules. Gerard Pastor, que a més de dirigir també ha fet els arranjaments, coneix molt bé el territori, ja que és el compositor de capçalera de la directora de cinema tarragonina, Anna Maria Bofarull, amb qui ha treballat en totes les seves pel·lícules i ha compost bandes sonores com la de Barcelona 1714, Sonata per a violoncel o Sinjar, entre d'altres.